Per poder entendre el nostre posicionament respecte a la renovació d'aquests convenis, cal primer entendre i exposar diverses coses. Una és quan i com es van negociar els convenis, per una altra banda el seu contingut, les conseqüències que tindria per l'Ajuntament no prorrogar aquests convenis, la situació en què ens trobem actualment, quan es van signar els convenis, i les alternatives existents a la pròrroga d'aquests convenis. Aquests convenis es van signar l'any 2006, com deia el Gerard, en un context de pressió jurídica per una banda i social per una altra. Pressió jurídica perquè a través d'un acord de la Junta de Govern local es va denegar a l'empresa Subirats Berenguer el permís de construcció que se li havia adjudicat pocs dies abans i com a conseqüència d'una sèrie de passos previs als quals vull recordar que la majoria dels grups que formaven aquest ple s'hi havia oposat. Parlo de la qualificació del sòl com a urbà, la modificació que es va fer del Pla General per admetre l'ús hoteler, l'aprovació d'un PERI, l'aprovació del projecte d'urbanització, etc. Es donava per fet que la platja llarga es podia urbanitzar fins al 2006 i l'empresa o fins al 2004. Davant de la retirada del permís d'obres va iniciar un procediment judicial que va guanyar a través d'una sentència ferma del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. I deia pressió popular també perquè des de la plataforma Salvem la Platja Llarga s'havia estat fent feina durant anys i anys per recollir el suport d'un gran nombre d'entitats locals i nacionals i de vora 5.000 persones a títol individual a favor de la protecció de la platja llarga. Convé mencionar també una qüestió i és que la raó que es va esgrimir o que representa que va motivar la denegació d'aquest permís d'obres, la denegació que, com mencionava, es va fer a través d'una junta de govern i no d'un ple i que va causar els processos judicials posteriors i d'alguna manera també va forçar la signatura d'aquests convenis. Aquesta denegació estava basada en la sospita per part de l'Agència Catalana de l'Aigua que els terrenys de la platja llarga eren terrenys inundables i per tant no s'hi podia permetre la construcció d'habitatges. Amb aquest tema hi va haver un ball d'estudis i argumentacions que no va quedar conclòs. I això per què ho comento? Perquè això està bastant relacionat amb el nostre no a la pròrroga del conveni Ajuntament-Incasòl i després ja lligarem aquest tema. En definitiva, la solució que es va adoptar el 2006, la dels convenis a 3 bandes, permetia salvar els mobles davant d'una situació molt complicada provocada per una sèrie d'errors i omissions prèvies. Aquests acords, en definitiva, van servir per salvar un espai, ho reconeixem, la platja llarga, i també, per una altra banda, per blindar un projecte, el de l'Eixample Nord, que avui, el 2016, i amb la informació que tenim i donada la situació en què ens trobem, és a totes llums per nosaltres insostenible i inviable. Recordem que el 2006, quan es van signar els convenis, la bombolla immobiliària estava en plena efervescència i encara ningú o molt poca gent veia venir el que passaria poc després. Semblava lògic, en aquell moment, atorgar edificabilitat a l'Eixample Nord. Tot i així, hi havia grups que tenien reserves sobre aquest fet i que van fer propostes diferents. Al ple de setembre del 2006, avui estava mirant les actes, quan es va portar a votació aquests convenis, el portaveu de Convergència, el senyor Esteve Orriols, va dir que l'oposició a aquesta solució era perquè la magnitud i els resultats econòmics li sonaven més a especulació, en pretext, que no a una solució austera i finalista. I això que era el 2006. On som ara? Doncs 10 anys després el panorama ha canviat molt. Ha canviat la tendència demogràfica, Vilanova ha perdut 1.200 habitants en els últims 5 anys, Catalunya n'ha perdut 31.500, s'ha capgirat la situació, estem en plena crisi encara econòmica i ecològica, encara que alguns ho vulguin maquillar aquesta situació, i han evolucionat, per una altra banda, les polítiques urbanístiques i de gestió del territori. S'ha introduït el concepte de desenvolupament urbanístic sostenible i la necessitat de que la planificació racionalitzi l'ús del territori després d'anys de permetre disbarats urbanístics, com per exemple que la platja llarga fos sòl urbà. El que ha passat durant tot aquest temps ens ha ensenyat moltes coses. Ens ha ensenyat que l'economia d'un país no es pot basar en la construcció, ens ha ensenyat que la construcció d'habitatges per sobre de les necessitats reals crea una bombolla especulativa que no garanteix l'accés universal a l'habitatge, ens ha ensenyat que tot plegat desemboca en una situació de sobreendeutament de les famílies i que tot això condueix a augmentar la pobresa i les desigualtats.
Els errors del passat ens haurien de servir, creiem, per fer-nos replantejar enfocaments i solucions que fins ara donàvem per vàlides. I en el cas d'aquests convenis, el que tocaria, al nostre entendre, més que una simple pròrroga, seria una revisió i una renegociació amb vistes a la situació i al context actual. Creiem que cal una reflexió profunda al voltant d'aquesta qüestió. Tot i així, els successius governs han apostat per anar prorrogant aquests convenis i validar, per tant, la solució que es va prendre el 2006, sense qüestionar res ni cercar vies alternatives de resolució del problema. I així és com s'ha justificat l'aprovació inicial de l'Eixample Nord, perquè teníem aquests convenis que ens comprometien. Però bé, podríem veure-ho també com que els convenis no han estat tant la causa com l'excusa i el pretext per poder tirar endavant un projecte als nostres ulls inviable i desaconsellable i per vendre'l com una solució a un problema creat en el passat, pel qual no es van voler buscar altres solucions, encara que calgui, com ja s'ha dit, hipotecar el futur de la ciutat a 80 anys. Des de la CUP, a aquestes alçades i després de tot aquest procés que s'ha seguit per tirar endavant aquest projecte, no només aquests convenis i la posterior creació del Consorci, sinó també l'expulsió dels grups contraris al projecte del Consorci i totes les derivades, estem convençudes que el projecte de l'Eixample Nord és contrari al dret i a l'interès general de la ciutat. I és en aquesta línia que vam presentar la nostra oposició frontal al projecte a través de les al·legacions que vam presentar al novembre. No podem, doncs, donar suport a la pròrroga d'uns convenis que els nostres ulls no permeten avui dia, el 2016, solucionar la qüestió inicial que els va motivar, que és la preservació de la platja llarga. Ho hem dit per activa i per passiva, l'Eixample Nord no és viable i per tant la solució a la protecció de la platja llarga ha de passar per una altra banda i estem convençuts que hi ha alternativa. No obstant això, també som molt conscients que el govern, tal i com han anat fent des de l'inici de tot aquest procés, ens posa, com ja han comentat altres companyes, entre l'espasa i la paret i sense cercar aquest consens de ciutat que pensem que hi hauria d'haver al voltant d'un tema tan cabdal com aquest, ens posa sobre la taula in extremis, quan està a punt de vèncer el conveni, la pròrroga d'aquests convenis. Som conscients també que la no renovació del conveni amb l'empresa Subirats Berenguer podria comportar la immediata urbanització i construcció de la platja llarga, que encara no ha estat adquirida per l'Incasòl en la seva totalitat. Per tant, davant d'aquesta situació, ja dic, una situació creada per posar-nos entre l'espasa i la paret i acusar-nos d'irresponsabilitat si no renovem els convenis, el nostre posicionament, en aquest cas, del conveni amb Subirats i Berenguer serà l'abstenció. No volem ser còmplices i responsables de validar el tinglado creat al voltant de la protecció de la platja llarga, però tampoc volem ser de la seva construcció. I en aquest sentit la CUP sempre ha promogut la protecció de la platja llarga, a diferència d'altres grups representats en aquest ple. No obstant això, votarem en contra de la pròrroga del conveni amb l'Incasòl. No podem comprometre'ns a fer unes permutes de terrenys en un sector que estem convençuts que no pot tirar endavant, tal com està dissenyat actualment. I aquí enllaço, i acabo amb això, amb el fil d'abans, quan parlava que hi va haver una disputa pel tema de la inundabilitat de la platja llarga, perquè resulta, i aquest és un dels punts clau de les al·legacions que vam presentar, que per l'Eixample Nord tampoc s'ha fet un estudi d'inundabilitat específic, tot i que és un requisit que la llei d'urbanisme estableix d'una forma molt clara i per una raó molt simple, i és que una administració no pot permetre la construcció d'habitatges ni tan sols planificar-la o equipaments en un terreny que sigui inundable. Si el projecte de l'Eixample Nord no pot tirar endavant o no estem segures ara mateix que ho pugui fer dins del marc de la llei, llavors una de dos, o estem enganyant l'Incasòl o bé aquest conveni no permet protegir efectivament la platja llarga, que és la intenció, perquè aquestes permutes no es formalitzaran. I és per aquesta raó que el nostre posicionament en aquest punt del conveni Ajuntament-Incasòl serà en contra. Ja ho vam dir quan vam presentar les al·legacions al novembre, la nostra intenció és la protecció de la platja llarga i la planificació de la ciutat d'una forma racional i coherent amb les seves necessitats reals, tot garantint la sostenibilitat de la ciutat. I aquí ens hi trobaran i estem a disposició del govern per trobar solucions i acompanyar-lo en les negociacions que calguin. Però per ser còmplices a l'hora de promoure l'especulació, repetir errors del passat i fer el problema més gran, aquí no ens hi trobaran. Gràcies.